Estem escoltant parlar que una proposta és baixar impostos i jo de vegades em pregunto si és que els xiquets i les xiquetes no paguen llibres ara en setembre no és baixar impostos. Em pregunto si que 60.000 persones no hagin de pagar el menjador cada dia no és baixar impostos. Em pregunto també si és que el fet que la renda, les ajudes a la dependència hagin passat de ser les pitjors a ser de les millors valorades no és baixar impostos. Em pregunto també si no serà ajudar a les famílies el fet que tinguem les millors xifres d'ocupació des de l'any 2008. Jo em pregunto si és que tot això no és contribuir a que la gent pugui viure millor, que és del que veritablement hem de parlar. Però quan ja m'esclata el cap completament és quan escolte a la gent que se dedicava a cobrar els medicaments, que se dedicava a posar un impost al tàper, que se dedicava a cobrar fins i tot la televisió en els hospitals, ve així a parlar-nos de baixar impostos.